Ja és primavera i això es nota sobretot en els més de 80 parcs i jardins de la ciutat de Barcelona i els arbres urbans dels carrers. Només cal fixar-s'hi una mica per descobrir arbustos que broten, olorar les primeres flors o seguir els petits insectes que passegen de fulla en fulla. O descobrir sorpreses com aquestes tipuanes que perden les fulles precisament a la primavera perquè provenen de l'hemisferi sud. Tots tenim molt a prop carrers arbrats i veurem com estan començant ja a apuntar els borrons, les fulles estan començant a sortir i ens donem compte del pas de l'any. Penso que cada vegada anem a més, no? Que la gent està adonant-se'n del que tenim al voltant, de la importància que té pel benestar que ens proporciona. Ja no només el benestar, diríem, anímic, del que representa doncs, passejar per un jardí, asseure-t'hi, llegir el diari o estar una estona tranquil, sinó pels beneficis ambientals. A més dels parcs convencionals, la ciutat també compta amb espais menys coneguts, com un recinte per a papallones al Parc de Joan Miró o un espai d'abelles al Viver dels Tres Pins a Montjuïc. També hi ha cada cop més persones que tenen plantes i flors a casa seva. A la primavera cal eliminar-ne les flors passades i les branques mortes i començar a regar-les més sovint perquè estiguin sempre humides. El treballar amb plantes, amb un element viu, com és la vegetació, et dona moltes alegries, no? Perquè pots anar seguint tot el seu cicle vital. Et poden produir flors, fulles, fruits. No cal ser un especialista. Tots som capaços de fer una poda a les nostres plantes, de fer una sembra de llavors per després anar-les cuidant. Podeu aprendre les tècniques i atencions bàsiques en els tallers Fes de casa teva un jardí, que s'organitzen un diumenge de cada mes de manera itinerant en els jardins més adequats segons l'època. I pels que us en vulgueu alimentar, ara també és l'hora de començar a sembrar horts domèstics per obtenir-ne verdures o hortalisses.